Bombers de Mallorca ha patit un aparatós accident de trànsit avui de matí quan anava d'urgència a sufocar un incendi en un habitatge de Sa Pobla. Ha fet diverses voltes de campana i ha quedat volcat al voral de la carretera d'Esmorterà. Dos dels bombers s'han patit ferides lleus i la via s'ha hagut de tallar. Bon dia a tot d'una. Connectarem en directe amb el punt del sinistre per saber-ne la darrera hora. D'altra banda, aquest divendres s'ha viscut una intensa jornada judicial. En el judici del cas Over, avui ha declarat José María Rodríguez, que ha negat totes les acusacions contra ell. Rodríguez, exmà dreta de Jaume Matas al PP Balear, ha desmentit la versió donada per Daniel Mercado, assegurant que mai no s'ha reunit amb el gerent d'Over i que no tractava les qüestions econòmiques del partit, del qual n'era el secretari general. I a l'Audiència Provincial de Lleida, avui està previst que quedi vist per a sentència el judici del cas Nadia Nerea. Avui les parts han presentat les seves conclusions. La Fiscalia manté la petició de 6 anys de presó per un presumpte delicte d'estafa continuada contra Fernando Blanco i Margalida Garau. La defensa en demana la lliure absolució. El mitjà del pare de la Nina ha assegurat que no hi ha evidència d'estafa i que el cas s'ha magnificat pels mitjans de comunicació. La Conselleria de Salut anuncia obres de millora a la zona d'urgències de Son Espases, on hi haurà espai per atendre 24 pacients alhora, quan fins ara estava dissenyat per 12. Les obres, que duraran 6 mesos, no obligaran a aturar el servei. Tenen un pressupost de prop de 400.000 euros. Les policies locals de Menorca podrien rebre ajuda dels militars que són a la reserva. Els barles de l'illa estudien ara si accepten la proposta del Ministeri de Defensa i que afectaria els militars que han de deixar l'exèrcit als 45 anys. El dèficit d'agents que hi ha pels carrers de Menorca se xifra en uns 30 efectius. Menorca celebra aquest cap de setmana el 25è aniversari de la seva declaració com a reserva de la biosfera, un quart de segle que ha permès posar en ordre el seu creixement, però que encara té reptes a superar, en especial la gestió de l'aigua i l'ampliació de l'energia renovable. I aquest cap de setmana també se celebren a Eivissa les festes de tancament de les discoteques que clouen una temporada en què la música electrònica li ha sortit un competidor. Reggaeton, trap, electrollatí, els ritmes llatins triomfen a les principals discoteques eivissenques que han organitzat sessions i festes setmanals per als amants d'aquesta música. I sembla que el canvi de tendència ha arribat per quedar-se.